Avui hi ha retorn. Anthony Sánchez envia el programa a la seva mà dreta, envia el programa a Rubén Sáez, que ens explicarà la llarga llista de vetos que porta preparada. El promotor de l'anti-TV Cat Action haurà de compartir tertúlia amb un empresari de renom com és Àlex Monsonís, amb un constitucionalista de cap a peus com és Víctor Alonso i amb un patriota de manual com és Adrià Julià. Tot això per parlar de molts temes, talls de la Meridiana, crisi de l'independentisme, etc, etc, però un de principal. Hem de desobeir més? Avanti amb l'Opina Youth 217. Deixo el Rubén pel final, començo a presentar les tertulies, les tertulianes. Víctor Alonso, has acabat, bona tarda. Bona tarda. Benvingut al programa, recordo, s'ha acabat, Associació Constitucionalista de les Universitats, també Àlex Monsonís, avui t'ha agradat, no? Ja, empresari de renom. Hòstia, t'has passat avui todo. Empresari càrnic, diríem. Sí, bueno, vamos a decir... Que m'has dit que vols venir a un debat sobre veganisme. Sí, m'encantaria. El farem amb Estaria muy bien. O de carnívors, també. Buenas tardes. Buenas tardes, i tant. Adrià Julià, de Joves de Força Catalunya, bona tarda. Bon dia, Sergi, bon dia tot el dia. Bon dia tot el dia, i atenció també, bon dia tot el dia, el protagonista del programa, que és Rubén Sáez, la mà dreta d'Anthony Sánchez. Benvingut al programa. Bé, en tot cas, mà dreta, no considerem que ningú estigui per sobre de ningú. O mà esquerra, com us agrada, com sou tan esquerra. En el meu cas individual, mà esquerra, però crec que tots tenen el mateix pes a la nostra entitat. Joves Juntes, ara repassarem com han anat aquestes votacions, però primer per l'audiència, que potser no ha seguit els últims programes i no sap què ha passat amb l'Anthony, amb tu, amb mi i amb el programa i amb aquesta anti-TV Cat Action, repassem què ha passat, quina és aquesta història. Avui no està el senyor Garcés aquí perquè nosaltres, des de Joves Juntes, renunciem i reneguem donar espai, donar veu i donar pes a l'extrema dreta de qualsevol tipus. Per tant, cada cop que es presenti un partit d'extrema dreta, un programa en representació, ens negarem a partir d'ara a participar. Més que res ho comento perquè en aquest programa hi ha hagut tertulians, hi ha hagut persones que en fi, han actuat de manera LGTB-fòbica. En el Twitter, per exemple, han vertit odi LGTB-fòbic. La meva intenció, la nostra intenció, no és fer cap opa, sinó que és fer un avís al programa. Tu avisa que ets un mafiós o què? Això és hipòcrita. Rubén Sáez, tens l'oportunitat d'explicar-te. Bé, primer de tot, m'agradaria aprofundir el contingut i dir que no només a mi se m'han fet atacs personals tant a Twitter com al mateix programa, sinó que altres tertulianes durant el transcurs del programa i ser... Però dins del programa, dius? Sí, dins del programa hi ha un personatge que ha dit que si alguns no són catalans, que si alguns són il·legals... Però per què no mencioneu mai aquest personatge? Perquè tots sabem de qui estàs parlant, però no li volem donar cap tipus de propaganda o publicitat. O sigui, si vosaltres vau proposar un cara a cara una altra vegada, que Joves Nous Catalans no és Joves Junts. O sigui, tot i que hi ha... No, bàsicament us heu canviat el nom i ara són les joventuts de Junts per Catalunya. Jo mai he estat a Joves Nous Catalans. Jo, per exemple, vinc d'Acció per la República i de la JNC. Hi ha gent que ve de moviment d'esquerres, hi ha gent que ve d'independentistes d'esquerres, hi ha gent independent. Són dues entitats diferents, amb dos estatuts diferents i amb dos processos diferents. Això de primeres. I torneu al programa amb uns quants vetos sota la màniga? Bàsicament diem i tornem a dir que no donarem veu a representants de l'extrema dreta. Ja, però després hem de revisar què és extrema dreta, perquè potser vosaltres entenen una cosa d'extrema dreta, els oients n'entenen una altra, l'Adrià n'entén una altra i ells n'entenen una altra. Extrema dreta és feixisme... No, l'extrema dreta, tu no tens el monopoli de saber què és l'extrema dreta. Vosaltres heu matat una sèrie de gent perquè considereu d'extrema dreta, per tant, repassem els noms i ens expliques un per un per què els heu matat. Va, la primera és l'Elsa Almeda, per què està vetada? L'Elsa Almeda crec que és una tertuliana que va proposar... Ho veiem a pantalla, és ella. Ah, sí, vale, ok. Que jo amb els noms soc molt dolent. Per què està vetada? Perquè
va dir comentaris, diu comentaris molt forts que atenten contra els drets fonamentals. Que si el col·lectiu LGTB és un circ i és un invent, i no és un invent, és una lluita social. Però és una mera opinió. No és una mera opinió, és una realitat. O sigui, la diversitat sexual està demostrat que existeix. No, per supuesto. O sigui, hi ha molt de treball darrere perquè vingui una persona i digui que és mentida. Però és que jo lo que me refiero es que si tenéis que vetar opiniones... El otro día estábamos, en el último programa del viernes, precisamente estábamos hablando de la libertad de expresión con Adrià. Y él me llegó a decir a mí que si nosotros queríamos censurar las libertades de expresión, que creo que es lo que estáis haciendo vosotros en este caso. Y yo digo, si vetáis a una persona por decir eso, ¿por qué tampoco desde vuestro partido no condenáis y no vetáis a Magí o al Front Nacional de Cataluña? ¿Pero Magí qué ha dicho? Llamarme Colón el día que vine y conquistador y comentarios que a mí, desde mi punto de vista, me ofendieron, pero no por eso voy a vetarlo. Es más, me dan más ganas de seguir debatiendo con él para ver si se puede llevar a un punto de encuentro. Pero lo de vetar, ¿quién sois vosotros para vetar? ¿O qué haces tú aquí si quieres vetar a alguien? O sea, la pregunta es, ¿qué haces tú aquí? Si tú fuiste el principal promovedor junto a Anthony de un comunicado en el que se decía y en el que se sometió a votación que no volveríais aquí. Vale, okay. ¿Qué haces aquí? ¿Por qué en vez de vetar? Sí, deixa'm respondre i després també repassem el comunicat. Però anem per passos. Bàsicament, nosaltres no volem obligar o no a fer el programa una cosa. Nosaltres, el pacte que vam tenir al principi és no debatre amb aquests personatges. Anem a repassar més personatges. A nivell individual, o sigui, com a entitat. Jordi Garcés. Per què està vetat Jordi Garcés? Jordi Garcés, com he dit, el programa ha dit coses molt fortes, ha atemptat contra persones emigrades que no sap si tenen o no papers, ha fet acusacions molt fortes, fa atacs personals feixistes molt forts, i a nivell personal a mi no m'importa, però sí que ha fet acusacions i mentides bastant greus, i tant a Twitter, parlant al respecte del programa, ha dit coses molt fortes cap a tertulians i tertulianes, faltant-li el seu respecte i atentant contra les seves llibertats. També Som Catalans, el partit de Som Catalans, també està vetat, si ve doncs algú altre en representació de Som Catalans. En principi sí, per tot el contingut vetat, o sigui, amb la paraula vetat. És que home, no, és un veto de manual, vull dir. Que no debatrem amb ells. Si ells venen, vosaltres no veniu. Per tant, és un veto de manual. No venim, no venim. Sí, sí, sí. Vale, com heu quedat a la votació? És un veto com una casa. Vale, a la votació aquesta, aquesta ve de la votació de la primera vegada, quan us van proposar no debatre l'extrema dreta, va guanyar per àmplia majoria, i la darrera votació, que és la de venir o no, com ja tens el comunicat que us van fer arribar a la cadena, va sortir un empat tècnic. A partir d'aquí... Un empat tècnic? Què vol dir un empat tècnic? Empat, a quant? Empat. 1-1 veu empatar? No, 1-1 no. Ara 2-2. No sé el número, però un 30 i pico, no sé no. Quin número seria. O sigui, ara no ho sé perquè no tinc la certesa. M'estranya que no ho sapigueu, però formes part de la direcció nacional. Però què li decías a la gent que estava andando per la calle que viniera a votar? Perquè no me quedaran los números. O sigui, nosaltres tenim militants i tenim simpatitzants a l'entitat. Ah, entonces dejabais... Nosaltres el que fem és enviar-los un correu oficial des de la direcció nacional i els oferim un formulari, o sigui, un sistema de votació per tal que puguin votar. Que es va formar per dues preguntes, si venir aquí o no a participar, amb sí o no, i després vam oferir un espai obert, amb una pregunta oberta, on podien opinar i donar-nos propostes. Si me dejas, Sergi, te dejo. Después de ver semejantes barbaridades, de creerse alguien para poder vetar a gente o incluso alguien para decidir si una persona es de extrema derecha. O sea, ¿vosotros quién sois para decir que una persona es de extrema derecha o que una persona no lo es? Por lo que diga, ¿vosotros quién sois para hacer eso? ¿Alguien a vosotros os ha dicho tú eres de tal o tú eres de cual? Yo te he dicho a ti eres de extrema izquierda por tus pensamientos. O sea, al final se quedarán solos. Claro, se quedarán claro. Solos, pero cada persona que coja y piensen que es de extrema derecha... Has acabat, també nos han dit milers
de veces que somos no, de extrema derecha. No, pero se acaban, nos han vetado, ¿eh? No, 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 menos mal, si no, no estaría aquí. Bueno, pero, espérate que a lo mejor nos votan la semana que viene. Hoy a lo mejor le digo algo que no le parece bien y nos vetan. Pues no me parece bien, creo que venimos a debatir con todos. Es tracta de la ponència ideològica i es tracta dels seus objectius com a entitat. O sigui, hi ha entitats que tenen objectiu atemptar contra tots i totes nosaltres. Recordem, el feixisme va matar a milions de persones a Europa. No volem que es torni a repetir i nosaltres, a nivell personal individual, no ens volem posar al seu mateix nivell. Però, entonces, però, sí no, que és no veritat... Però no vetes a altres ideologies que també han sido igual d'assassines que el fascismo en la història. Bueno, perquè que, aquí, no, claro. Que jo sepa, no habéis vetado a nadie que tenga ideologia comunista. Cuando el comunismo también ha sido una masacre de sí, personas. El senyor Santín, per exemple, un, bien, una persona que amb el pit de Stalin, que fa tuits patrocinant Milosevic, no el va dir. No ens ha arribat l'oportunitat de poder debatre aquesta situació. Ah, ah. El dia que ens arribi l'oportunitat ho decidirem. Con el pin... clar, però jo a nivell personal no debatré amb un stalinista, ja t'ho dic. Anem a repassar més vetos. Va, Jordi Aragonès. Per què? Si em pots passar... jo no el conec. O sigui, mateu una persona que no sabeu qui és? Això... No, jo a nivell personal no el conec, sí que companyes meves el coneixen. Això li hauràs de preguntar a l'Anthony per què ho va proposar. Bàsicament el que vam fer nosaltres va ser el següent. Es va proposar una llista oberta on les militants podien proposar tots els candidats amb qui no volien que debatessin, perquè per davant de tot som assemblearis i som per cent demòcrates i creiem en una democràcia directa. I per últim, atenció, vetat a tots els components de Vox Jóvenes, entre els quals Ivan Canovas, sí, òbviament. Sí, això sí que sí. Bàsicament, Vox, tornem, o sigui... Mira, jo us donaré un exemple molt clar. Jo he estat en un centre de menors i per donar-vos un exemple entre moltíssims que té Vox. I mentides com les que ha fet a la campanya de Madrid, com les xifres de 4.000 euros en menes, és que no és veritat, no és ni directa ni indirectament. O sigui, aneu a un centre de menors, informeu-vos bé perquè és mentida. O sigui, hauria d'estar denunciat i haurien d'estar condemnats per dir aquestes barbaritats perquè no són reals. O sigui, matemàticament no és correcte i t'ho diu algú que ha estat en un centre de menors. Però és que estáis vetando a un partido político que ha sacado, creo que son 13 o 12 escaños en el Parlament de Catalunya. 11, perdón. Me he liado con las elecciones de Madrid. No y que ha sacado 52 en el Congreso de los Diputados. Estáis vetando a millones, 52, 53, a millones de personas de España y de Catalunya también. Miles de personas que ya no van a poder ver cómo debatís con Vox Jóvenes o con cualquier componente de Vox, porque claro, vosotros os ofende mucho que digan mentiras, por ejemplo, sobre los menas. Bueno, aquí yo también he estado en casa viendo el programa y he escuchado mentiras sobre cifras y sobre diferentes cosas del independentismo y no por eso voy a venir aquí a decir, no, no, yo veto a Rubén Sáenz porque es que miente mucho. Però és que, Víctor, d'això se tracta l'independentisme, no? Nos estan vetando a todos últimament. Mare meva, això, no? I aparte, ja que estabas hablando de cifras de los 4.000 euros que dice Vox, que yo he visto la pancarta de los 4.000 euros... Breve, por favor. Sí, voy a ser breve. Que sepas que una persona, que yo también conozco casos, con un 98% de discapacidad recibe una ayuda de 380 euros al mes. Y lo que nos... Y lo que yo creo que nos parece vergonzoso a todos es que haya gente que viene de fuera que reciba más dinero que una persona con una discapacidad mental del 98%. Eso es un poco vergonzoso. Per si no ho saps, a Catalunya s'ha proposat la renda mínima garantida, perdoneu, per tal de garantir que no hi hagi aquesta gran desigualtat que hi ha arreu d'Espanya. Aquí a Catalunya sí que és veritat que estem treballant perquè això no passi i perquè el màxim de persones possibles estiguin ajudades. Adrià, ja me'n vaig al debat, va. Bé, jo vull ser molt breu amb aquest tema, no faré llenya a l'arbre caigut com fan els companys espanyolistes, que bé que els agradarà veure com Junts adopta aquestes postures. Certament no m'agrada veure les joventuts de Junts vetant a ningú, espero que a llarg termini tinguin una mica més de, diguem, de visió, perquè el que s'ha de fer amb posicions intolerants, com les hi ha hagut en aquest programa, i comparteixo el fet que algunes de les persones vetades certament poden ser intolerants, però en aquests casos és confrontar-ho. Confrontar-ho fermament, veure aquesta gent aquí al plató i dir-los, número 1, que falten a la veritat, número 2, que els seus arguments són profundament feridors per molta gent i desmentir els casos en què es pugui
realment incitar, o sigui, incitar l'odi, incitar la violència contra determinats col·lectius. Igualment, per això, trobo que tant Esquerra Republicana, sobretot, com Junts, estan adoptant posicions molt paternalistes envers què és feixista, què no és feixista, què són discursos d'odi i què no, i jo crec que al final, vam parlar-ho el divendres passat, tota la crítica, tots els discursos, tota la llibertat d'expressió, sempre i quan no indueixi a la violència, és lícita i és objecte de debat. I crec que al final tot se soluciona fomentant l'esperit crític de la gent i educant a la gent, perquè al final el que volem és un país més educat, un país millor, i un país on deixem enrere aquests discursos cavernícoles que ens venen alguns partits espanyols, com el que comentaves tu, Víctor, Vox, que per molta representació que tingui, continua tenint un discurs anclat en el passat franquista. I debatent i fent tertúlies, sí, de l'anti-TVCAT Action, Rubén, ara ja m'haig d'anar al debat, després li respon, si vols, okay. Perquè també parlarem cap de l'anti-TVCAT Action, tot aquest tuit que vas fer, etc, que okay. Promous un boicot en aquesta cadena en la qual t'està donant veu ara mateix, no sé quin altre et dona veu. Hem de desobeir més, és la pregunta del dia d'avui, 93-667-0022, poden trucar, poden participar en directe, i ara sí, ja comencem el tema de debat, un debat, com dic, molt obert, amb moltes coses a parlar, parlarem de la Meridiana també, no, Víctor? Sí, bueno, yo entiendo la desobediencia como la desobediencia a la ley, la desobediencia hacia un régimen en este momento jurídico, y creo que no es la mejor forma de conseguir un cambio en la ley, por el simple hecho de que tenemos formas legales que ya establece la Constitución y todo el régimen jurídico actual, y que además de que la desobediencia no lleva a ningún otro lado más que a la violencia. Lleva a unas calles incendiadas, a una crispación social, que lo que va a conseguir es que la sociedad se rompa, como ha pasado, por ejemplo, en Cataluña, que tenemos desobediencias que han intentado hacer, por ejemplo, las sentencias como la del 1 de octubre, y llevaron a unas calles incendiadas que consiguieron romper Cataluña en dos, entre independentistas, y en este caso constitucionalistas o no independentistas. Adrià. Bé, jo estic d'acord amb el fet que la desobediència no ens durà el nostre objectiu, almenys no tal com la plantegem, però és que si hi ha desobediència és pel fet que s'han esgotat els mitjans legals per canviar la llei. És a dir, tu deies que hi havia altres formes que era canviar la llei, però quan fas aquest discurs saps perfectament que la llei, en aquest cas la Constitució, que és la que no permet la independència, i la mateixa que permet a l'exèrcit d'Espanya actuar contra els seus propis ciutadans, aquesta mateixa Constitució no la canviarà mai des de Catalunya. Per què? Perquè som el 20% de la població i requereix dues terceres parts en el Congrés i en el Senat per canviar aquesta Constitució. Per tant, els números ja ens diuen que no la podrem canviar mai, aquesta Constitució. Això per una banda, però és que després la secessió de Catalunya, la nostra independència, no l'hem de fer d'acord amb els espanyols, no l'hem de fer pactada. És a dir, nosaltres tenim tot el dret, els catalans, els 3 milions i mig de catalans, els 3 milions que vam votar el dia 1 d'octubre, tenim tot el dret a escindir-nos d'aquest territori que és Espanya. Com fer-ho? Mitjançant el Parlament de Catalunya Sobirà, mitjançant una declaració unilateral d'independència. I aquest serà l'acte més gran de desobediència i més exemplar de desobediència que podem fer en aquest país. Jo aquesta desobediència sí que la defenso. Àlex. Adrià, pero es que no quiero volver al tema del viernes pasado, de volver a votar cada uno cuatro papeletas por la calle y hacer una votación completamente ilegal, completamente ilegítima, completamente anticonstitucional y que no tiene ningún sentido. Realmente, porque si nosotros no vamos a votar... Y es más, has dicho una cosa que me ha sorprendido mucho. ¿Tú firmarías una desobediencia que tuviera que ver con una declaración unilateral de la independencia? Y también has dicho que España no tiene ningún poder de voto en lo que pueda pasar en Cataluña. Te recuerdo que Cataluña forma parte de España y que yo, como español que me siento también, y también como catalán, ahora no vamos a decir que solo me siento español, yo, por supuesto, encuentro una negligencia y una desobediencia grave el hecho de hacer una votación en contra de la Constitución. Y para terminar, estoy completamente de acuerdo en todo lo que ha dicho Víctor, que creo que lo ha explicado genial, y no tengo mucho más que añadir, pero simplemente desobedecer lleva al caos, y aquí lo dejo, desobedecer lleva al caos político, al caos económico, al caos cultural, y es lo que nos está pasando, que desobedecéis a todo, absolutamente todo. Os creéis por encima del bien y del mal, y eso no os va a llevar a ninguna solución ni a ningún diálogo. Rubén. Nosaltres creiem que sí, cal desobeir, com deia el company de Força Catalunya, totes les vies possibles polítiques són esgotades, es va intentar canviar l'Estatut,
es va recurrir al Tribunal Constitucional i com són uns feixistes, com sempre, ho van retocant tot, tot i fan el que volen. Sí, després considerem que Catalunya i porta ja 300 anys sent ocupada per un imperi espanyol antidemocràtic, per un imperi espanyol que no vol fer cap tipus de regeneració i que és incanviable. I bàsicament jo vull recordar que totes les desobediències socials i polítiques que hi han hagut han originat millores a la societat. Les dones poden votar, les del col·lectiu tenim més drets, les persones emigrades tenen més drets. Si no haguéssim començat a desobeir des de fa temps, no estarien on som ara. El que hem de fer com a societat i com a ciutadans és desobeir, sortir al carrer, manifestar-nos i fer entendre als polítics que cal que canviïn les coses. I un altre punt, que l'única via cap al canvi és la independència, i jo sí, jo firmaria ara mateix si calgués per fer una DUI, una declaració unilateral d'independència, i desobeir un estat que a mi no em representa ni em representarà mai. Bueno, aquí, no és que tu firmis, és que ens la deuen. Ens la deuen, bueno, aquesta declaració. Ja sabia que eras la mano derecha de Anthony, el gregario de Anthony, però hostia, que... El gregario, ¿por qué dices gregario? Hombre, porque Anthony va con la bici y le da los botellines, es que es lo mismo. Dius? Sí, claro, hombre. No és el mateix. No, claro, sí, que és que lo mismo. D'unes mateixes joventuts, amb una ideologia semblant. Una cosa es tener una ideología parecida, la otra es decir cada uno... O sea, parece que os pongan en una pizarra las reuniones de vuestra juventud, os pongan en una pizarra lo que tenéis que decir cuando salís por la tele. És normal, són del mateix partit. I com vosaltres ets els empresaris que feu el que voleu amb les treballadores, doncs també sou el mateix. És que, si quieres entramos en este tema. Quan vulguis. Quants han rebut subvenció d'ERTO i després hi ha gent que no hi han robat? No vayas a lo que intenta. Déjame acabar, yo te he dejado hablar todo el rato. Déjame hablar a mí ahora. Si venimos a no dejar hablarme, levanto y me voy. És que si em fas aquesta comparació... No, no, però escúchame una cosa. Acaba. Realmente... Yo ahora voy a traerle un papel a Sergi, un vídeo de los que vosotros hacéis, y te voy a poner vetado por haber llamado fascistas. Ay. No, no, es que es lo mismo, ¿no? O sea, aquí... Tú eres libre. No, yo... Hombre, claro que soy libre. Si es que ¿sabes lo que pasa? Que es que vosotros decís que os cohiben la libertad y que no tenéis libertad de expresión y que si decís algo y que si... Y a més, las 3.300 encausadas. Si perteneces al colectivo LGTBI, si perteneces al colectivo LGTBI, cosa que totalmente respeto y que, es más, condeno todas las acciones que se pueden hacer en contra de este colectivo porque me parece una libertad de expresión que se tendría que tener en cuenta, igual que absolutamente todas, para que veas tan facha no soy. Entonces, si tú perteneces a ese colectivo y estás reclamando libertad, y estás reclamando libertad de expresión, es que cómo tienes las santas narices, con perdón, de venir a decir quién puede venir al programa y quién no. Es que me parece una contradicción tan grande... Pero yo tampoco volvería a retrotrajernos en el debate de si debe volver al programa, no si no, entraríamos no. en debate. Hombre, ara el recondueixo jo. Ara el recondueixo jo amb més trucades amb en José de Cerdanyola del Vallès. Cerdanyola del Vallès. José, bona tarda. Hola, bona tarda. Molt bona tarda, José. Tens la paraula. Sí, vale, gracias. Yo quiero manifestar que la cuestión de desobediencia pues puede ser una forma de lucha por algo que uno quiere, por en este caso la independencia de Cataluña. Pues muy bien, a mí me parece muy humano y muy legítimo. Ahora, hay que ser consecuentes con eso. Si se es desobediente a unas leyes que hemos hecho nosotros, me refiero a los catalanes, no a los españoles, raro. Sí, pues sí. Hemos tomado parte de ese gobierno de España nosotros, porque el tribunal que hizo la sentencia al estatuto fue consentido por Convergencia y Unión, y una miembro de ese consejo constitucional era, no lo sé si sigue siendo, catalana, de Girona. O sea que no le echemos la culpa a los demás, seamos consecuentes con nosotros. Conseqüentes, i tant. José, des de Cerdanyola del Vallès, gràcies per la trucada. Poden seguir trucant al 93-667-0022. Ara repassem el del José, però, sisplau, anem a parlar dels talls de la Meridiana. Va, que posin el 3016 i, a continuació, el 3030. Anthony Sánchez i Rubén Sáez fa unes setmanes van anar a tallar la Meridiana i aquí Anthony diu, tothom qui pugui, a partir de demà i durant 4 dies a partir de les 7:30 de la tarda, veniu a Meridiana amb cotxe i amb estelada per demostrar que som majoria front el fatxerío patrio que ens vol callats i
a la gàbia. Ens vol muts i a la gàbia. És muts i a la gàbia, Anthony, no callats i a la gàbia. I atenció, el 3030, que li veu fer un obsequi a la Laura Borràs. Sí. Què li veu regalar? A la Meridiana, també. Va ser simbòlic per donar-li el nostre recolzament. Sou una mica aduladors, no?, de Laura Borràs, o no? El faraó no, i la faraona. No, creiem que... Puigdemont és el faraó i Borràs és la que hem de defensar els polítics que estan lluitant per una causa justa i noble, com és la independència de Catalunya. I Laura Borràs ha estat rebent moltíssimes pressions i moltíssim assetjament, i és una persona, una gran líder, que està sent jutjada injustament per una cosa que ni és veritat, i volem donar-li tot el nostre escalf i suport. Víctor, per comentar això. És molt simple. Si me dejas volver un momentito al tema de antes... ¿Pero no querías hablar de la Meridiana? Sí, también, pero es que me gustaría responder. Vale, le respondes y hablas de la Meridiana, por favor. Bueno, pues es muy simple. Decís que se han agotado las vías legales para cambiar la ley. Es que no las habéis iniciado. No habéis iniciado las vías legales. Directamente habéis empezado a decir que yo quiero un referéndum de autodeterminación, quiero un referéndum de autodeterminación, cuando sabéis que el referéndum de autodeterminación no existe en el ordenamiento jurídico español. Tres persones de tres partits catalans diferents van anar al Congrés a demanar un referèndum. El Congrés, òbviament, va tancar la porta. O lo rechazaron, ¿no? Anglesos, os lo rechazaron, se acabó. Os lo rechazaron, se acabó, más que nada anglesos porque... ¿Los ho permeten? Bueno, es que no se permite por el hecho de que el Congreso de los Diputados, en este caso, y el Senado, están elegidos por el conjunto de los españoles. Llavors, si el conjunto de los españoles, si el conjunto de los españoles no quieren, no quieren el derecho no a la determinación... Si el conjunto de los españoles no quiere el derecho a autodeterminación, no se puede hacer. Escolta, una si persona d'Extremadura, sí. Com decidirà si jo puc ser independent o no, si Catalunya es pot separar d'Espanya o no? I tu per què decidiràs si una Galícia? Parte del territori espanyol se va a ir d'Espanya o no? Perquè és un territori espanyol, Catalunya és un territori espanyol, igual que lo és Andalucía, Madrid. Però jo, és que si Madrid, si Madrid no... se quisiese ir d'Espanya, a mi me gustaría decidir si puedo ir a Madrid y seguir siendo, estando en mi país. Un extremeny no té cap legitimitat per decidir sobre com em sento jo o em deixo de sentir. Un extremeny no té cap legitimitat per dir com m'he de governar jo a casa meva, en aquest cas en el meu país. Un país, a més, que et recordo que fa 300 anys va ser ocupat por derecho de conquista per les forces de les armes i sobre el qual s'han comès repetidament crims contra els drets humans. Por favor, que jo també vivo aquí. Que ell també visca aquí. Espanya porta 300 anys porta 300 anys governant il·legítimament Catalunya i combatent matances i drets humans sobre Catalunya. I con permiso, i nosotros íbamos 10 anys sin ser governados por nadie aquí en Catalunya. Somos los repudiados. Somos los silenciados. Y sabes que tenemos tanta educación, y sabes qué pasa, que tenemos tanta educación y tanto respeto, que nosotros no vamos a quemar contenedores ni vamos a la calle a liarla como habéis hecho vosotros. ¿Qué sois vosotros? Nosotros somos los que creemos en la unión entre España y Cataluña, los constitucionalistas. Me acaba de llamar. Eso es colonizador. ¿Sabes lo que es un colonizador? Se llama colonizador y una persona. Una persona com el Víctor és colonitzadora perquè ve aquí i diu com jo m'he de governar. Diu, per exemple, que m'he de governar per les lleis de Madrid, les mateixes lleis que vota un extremeny, un gallec. No soy un colonizador por eso. Te estoy diciendo que lo que tú no puedes hacer es que imagínate que tú estás en casa de tus padres. Tú estás en casa de tus padres y tú les vas a decir, papa, pinta la pared de color blanco porque a mí me apetece. Pero o tú te vas a independizar y te vas a llevar tu habitación. ¿A que no te llevas tu habitación? Tens una comparació inútil que no tenen res a veure. No, és que habláis de casa meva... Una cosa és sobirania de país, alliberament nacional, i una altra és la relació amb els teus pares. Habláis de casa meva cuando no es casa vostra. Tens una error de concepte. És casa de tots els espanyols. No, no, no. És casa de tots els espanyols. Això és casa de tots els catalans i catalanes i gent que ve aquí emigrada i que lluita per una sensació de pressió. Jo me siento a casa meva... No sé, a nostra casa. Si t'acabo d'incloure... Ahora, pero es que el señor Adrià estaba hablando por sí solo. O sea, estaba diciendo, yo voy a decidir cómo me voy a gobernar, yo voy a decidir si Cataluña va a ser un país o no, yo voy a decidir. Es que siempre es lo mismo. Somos nosotros, al final. El concepto de España es el que tiene que decidir sobre España. Escolta una cosa, quan venen els polítics de Madrid, quan ve Pedro Sánchez, quan ve Pablo Iglesias... Quan venen les trucades de l'Hospitalet de Llobregat, això és una colònia o no? Rubén, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Rubén, t'escoltem. Vale, mira, volia dir... primer, salutacions a tots, vale? Salutacions. I us volia dir, mira, estic fart de que sempre es parli de l'ocupació del 1714 quan Catalunya, dins del Regne d'Aragó,
va començar a formar part d'Espanya el 1492, per voluntat pròpia. El 1714 va succeir una guerra de tronos entre borbònics i austriacistes, l'ocupació del rei. Després, els bascos, ni que tant gent, han aconseguit la independència. Imagineu-vos, posant llacets grocs, no aconseguirem res. I després, una altra cosa. Estic casat amb un italià, ¿vale? Allà tenen la Lega, ¿vale? La Lega és una extrema dreta. El nacionalisme mai pot ser d'esquerres, perquè sempre és pensar que jo sóc més que tu o diferent per ser jo. Més que res, això. ¿Vale? I res, gràcies per haver-me dit, ¿vale? Gràcies a tu, Rubén, des de l'Hospitalet. Recordo que queden encara 26 minuts de programa, si no m'equivoco, 25. Truquin i participin en directe, facin preguntes als nostres tertulians. Espera, haig d'acabar d'acomiadar la trucada, perquè vull fer també comentaris per Twitter, etc. Truqueu i participeu, vale? Adrià, li respons, però a part li respons al Bob Esponja, que és un tuitaire, un piulaire, que et diu: Adrià, creus que la desobediència pacífica us portarà a la independència? O és millor, per exemple, una desobediència no pacífica? Aviam, primer jo aniria per ordre, responent a la trucada. Aquesta persona que trucat comentava el tema del nacionalisme, el vinculava a la dreta o a l'extrema dreta. Crec que té una visió del que és el nacionalisme molt equivocada. El nacionalisme, si ell busca el diccionari i intenta esbrinar què és el nacionalisme, és un moviment de reafirmació nacional. Les nacions moltes vegades no coincideixen amb els estats, cosa que passa aquí a Espanya. I el nacionalisme és un moviment que sempre és alliberador, és d'autodeterminació per poder mantenir d'alguna manera la identitat nacional i viure amb el que són les nacions històriques corresponents. Una altra cosa és l'imperialisme, que imposa una realitat nacional totalment diferenciada, cosa que és el que fan els espanyols. I voldria fer la diferenciació en aquest sentit. Després, responent al tuit d'aquest del Bob Esponja, jo ho he comentat al principi i trobo que la desobediència civil està molt bé quan cal canviar lleis injustes, quan calen moviments per desfer-nos de règims tirànics i autoritaris, però no és el cas, no és el cas potser que ens interessa a nosaltres, que és d'alguna manera assolir la independència del nostre país, desvincular-nos d'Espanya. Jo crec que aquesta desobediència civil que es proposa ha d'anar més enllà del pacifisme, és a dir, en formes... No sé si m'explico, en formes pacífiques... No t'expliques. Quines són les formes... O sigui, les formes que no són pacífiques són les no pacífiques, no ens enganyis. Jo, òbviament, sóc partidari de la desobediència civil no violenta. Però... Però també, si no funciona... Però també crec que, veient com és Espanya, que és la Turquia del sud del sud-oest d'Europa, no n'hi haurà prou amb la desobediència civil no pacífica. I, per tant, què es farà? I ens portaran a Espanya, no nosaltres, ens durà a situacions on o bé exercim la desobediència violenta d'alguna manera, o bé ells l'exerciran contra nosaltres. I la desobediència violenta en què consistiria? La desobediència violenta, bé, jo crec que primer hi ha d'haver una desobediència, òbviament, pels nostres líders, pels nostres dirigents polítics, que no està vèntila. Sí, perquè ells no es trencaran la cara, se l'haurà de trencar correcte, la ciutadania. Correcte, i si ells no es trenquen la cara, per què ens l'hem de trencar els que hem estat al carrer durant anys i panys, trencant-nos la cara i els tribunals? Jo crec que primer han de ser ells i després nosaltres hem de mantenir aquesta independència al carrer. Pels mitjans que faci falta. I un dels mitjans en els quals, que jo crec que és totalment necessari, és l'ocupació d'infraestructures, l'ocupació del territori, el control del territori i la imposició... Sí, tu proposes ocupar el Parlament. I la imposició de la nova legalitat catalana que sorgeixi del procés d'independència. Però una ocupació amb C o una ocupació amb K? No, ocupació amb C. Som gent d'ordre, no fotem. Anem amb les trucades. Jo em parteixo la cara per les trucades, pel Salvador de Premià de Mar. Salvador, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, tens la paraula, t'escoltem. Mira, estic veient el programa, ja fa molt de temps que us segueixo. Gràcies. I a mi el que m'indigna, com a català i ciutadà del món, és la incultura, la inapetència cultural que té el món independentista, igual que el món constitucionalista. Aleshores, el que sí que jo recomanaria amb aquestes dues persones que estan aquí, sobretot l'independentista, que està parlant d'autèntiques barbaritats, perquè una cosa és el que ell pensi, el que ell digui, que està molt bé, i una altra cosa és la història. I quan parla de l'ocupació, el que li tenia que dir a aquest senyor, que una cosa és la
successió i l'altra cosa és la successió. Llavors, ell està parlant d'unes històries que no sap. Quan aquí, a Catalunya, es va instaurar el 1714 la successió del règim Borbó i Àustria, i aquí una cosa és l'altra història que estan parlant d'ocupació, etc. Suposo que no. Llavors, d'aquesta nova planta. És successió, no successió. D'aquesta nova planta, successió. Com el tenim? Mira, la guerra de successió va ser una guerra entre dues corones que va perdre, per desgràcia, els Àustria, o per sort, i va guanyar l'Urbana. I llavors, està parlant d'aquí d'ocupació, quan els dos bandos es van enfrontar amb una guerra que no té ni cap ni peus, doncs, vale. Però actualment, avui en dia, que els joves estiguin parlant d'aquestes històries, en vez de tractar a les persones, com a col·lectiu LGTBI que tenim aquí a la taula, com a altres persones, en vez de tractar-nos com a persones, estem tractant-nos per bandos, que si ultradreta, que si ultraesquerra. Vosaltres us penseu que avui en dia hi ha ultradreta i ultraesquerra? És que esteu, amb perdó, esteu sonats. No teniu ni idea de lo que esteu parlant. Una cosa és el que esteu dient vosaltres i l'altra cosa és la realitat de la societat. Llavors, el que sí que s'ho faria pensar és una miqueta de pensament, com a persones que som, com a éssers humans que som, i deixar d'aquestes baralles que no tenen ni cap ni peus, i els enfrontaments amb aquestes, amb una classe, amb una altra, i escolta'm, intenteu, vosaltres que sou joves, que sou el futur del país, intenteu portar a la societat amb un món millor. Mira, jo no sé com explicar-me més. Quan lo hacemos nos llaman explotadores. ¿Com? Que cuando intentamos llevar a la generación en la que nosotros vivimos a un mundo mejor, nos llaman explotadores. Mira, un mundo mejor se consigue intentando aceptar todos los pensamientos e intentar entre un día. Mira, eso es como los políticos. En un parlamento, cuando la gente vota, no es para que unos gobiernen más que otros, sino para que todos se pongan de acuerdo. Cuando todos no se ponen de acuerdo, hemos fracasado. Por ejemplo, lo que está pasando ahora en Cataluña. En Cataluña, ¿qué está pasando? Que entre tres personas que quieren lo mismo no se ponen de acuerdo. ¡Ole, chapó, macho, chapó! No, por estas tres partidos políticos. Eso estoy de acuerdo con usted. Bolsonaro, que tenemos que seguir con el programa. Tengo que decirle adiós al telespectador. Gràcies, Salvador, que ens truca des de Premià de Mar, que ha pogut conversar amb l'Adrià, ha pogut conversar amb l'Àlex Montsonís. Vosaltres també ho podeu fer trucant al telèfon del programa, al 93670022, i aquí a la centraleta de les trucades de Catalunya, a l'Opina Youth, us atenem. Va, seguim. Anem a repassar el vídeo. Un vídeo de S'ha acabat, a la Meridiana, que és el número 18, atenció. Vosaltres vau anar un dia a defensar Meridiana Libre, crec, i us vau trobar amb una persona que estava arrencant cartells. Veiem-ho. Vinga, saludi. Aquí, aquí. No és tan orgullós de la República. Saludi. Mira la càmera, que té por. Miri, gira-hi. Va, ara sí. Mira, ja estic sentint com segueixen trucant al telèfon del programa. Segueixo fent. Va, anem a repassar, atenció, aquest vídeo que he vist. I ara, sisplau, no ens desviem del 1714, si potser parlem del 2021, que és l'any on estem ara, i no anem al 1714, que jo crec que ja anem massa vegades al 1714. 2021, Meridiana, Víctor. Muy simple, llevan un año y medio, o más de un año y medio, cortando una de las vías de acceso principal a Barcelona. Sí. Seguirà així, no t'amoïnis. Bueno, seguirà així. Mientras vuestros gobernantes sigan así, claramente, porque son vuestros gobernantes los que os mantienen, porque es la policía la que os corta la Meridiana. Si no fuese por la policía, sois 20 personas cortando la Meridiana. 20 personas cortando la Meridiana durante más de un año y medio. Aquí tenemos dos derechos confrontados. El derecho a la libre circulación y el derecho a la reunión. El derecho a la reunión no se puede poner por encima del derecho a la libre circulación porque está en el mismo título de la Constitución. Es decir, están en el mismo nivel. Eso significa, si me dejas terminar... Pero entonces, por esta regla de tres, por ejemplo, la gente que se manifiesta por la Unidad de España tampoco se podría manifestar, porque no, claro. Una cosa es un día. El problema es cuando llevan más de un año y medio o dos años, desde que salió la sentencia del procés, cortando la Meridiana. Sí. Entonces, aquí lo que estamos poniendo es estamos anteponiendo el derecho de reunión, el derecho de manifestación,
por encima del derecho de circulación. Cuando es muy simple, tú te quieres manifestar, perfecto, pues deja la Meridiana en paz, te puedes delante de San Andreu Arenal, que l'entitat és donde se corta. Al permís, la gent per aturar. Soc l'únic que no ha entès què està passant en aquest dia. Si nombres a la Constitució... Bueno, una persona estava arrancant nostres cartells i li fuimos a dir que si era tan valiente arrancar unos carteles, pues porque no nos miraba la cara, claramente. Perquè no vol sortir en un vídeo vostre, potser. Qui sap, bueno, o sigui, ell és lliure. Bueno, si claro, claro. Sí o no, pero si igual que imatge, si quieres romper mis carteles, pues que también me diga la cara o me mira a la cámara y diga, pues sí, oye... Però és que, i si no vols sortir a la càmera? Tu defiendes que esa persona arrancara los carteles de una plataforma, de un colectivo que está de una manera pacífica expresando su libre opinión, tanto que hablas de libertad? Però ell és lliure de fer-ho perquè al final és un espai públic per deixar o treure cartells. Jo no ho faria, però ell ho ha fet. Cuando pase lo contrario, cuando vayan als segadors de Catalunya i todo este grupo de personas que van por los pueblos arrancando lazos amarillos, que van arrancando de esto, luego no lloréis, no lloréis diciendo, ay, es que m'arrancan... Jo he plorat per això. No, jo digo l'independentisme general. No, l'independentisme no plora per això. El dia següent fiquem 500 més, si cal. No, i m'agradaria respondre. No, sabeu què fas? Amenazar. El que fas és amenazar. Després de la trucada li respons... que jo també tinc preguntes, m'hauràs de respondre a mi, també. Francesc, de Lleida, bona tarda, Francesc. Hola, bona tarda. Bona tarda. Per comentar aquests dos nois, perquè jo es tracta de nois, perquè jo tinc una certa edat, estan parlant de que sí, la independència i tot. Els independentistes. Sí. I amb el tema de l'1 d'octubre, mentre els Mossos d'Esquadra no van actuar, no va passar res. Però en aquell moment que van actuar els Mossos d'Esquadra, per amb ells ja són forces d'ocupació i no els volen. O sigui, parlo d'independència, però no voleu ni tindre uns Mossos d'Esquadra que lluitin per la vostra defensa, mentre no pensin com vosaltres. I vosaltres mateixos només voleu la gent que pensi com vosaltres. O sigui, 3,5 milions pensen com vosaltres, són bons per Catalunya. Jo sóc català, no penso com vosaltres, sóc dolent. Això se'n diu dictadura, això se'n diu repressió a la gent. És el que hi ha, és el que esteu fent. Repressió? Sisplau, no cal enfrontar-se amb els col·laboradors. Deixem-lo acabar, el col·laborador telefònic. No em deixeu pensar com jo vull. Jo no vull la independència. Però com no penso com vosaltres, ja sóc dolent. No? És això. Gràcies, Francesc, des de... Lleida, gràcies per la trucada. Està que vetar-lo, també. No. S'ha posat en contra de vosaltres. Pot parlar el presentador, pot parlar... Gràcies, moltes gràcies, un moment. Jo estic dient que no podem entrar en baralles telefòniques perquè, clar, vosaltres partiu en una situació de superioritat, que és que vosaltres esteu aquí, us veu tothom i el pobre telespectador telefònic no pot debatre amb vosaltres. Per tant, quan acaba la trucada, es parla sobre la trucada. I ara sí que ho fem, sisplau, us demano brevetat perquè vull seguir parlant de la Meridiana, et vull fer preguntes, Rubén. Però va, responeu a la trucada. Jo simplement diré, aquest home s'ha sentit reprimit? Quan? En quin moment? O sigui, parlava de l'1 d'octubre i després diu ell, jo no comparteixo els vostres ideals i s'ha exercit la repressió contra mi. Perdona, aquí només la repressió és unidireccional. I tu t'has sentit reprimido? I tu t'has sentit... No, has preguntat, este hombre se siente... Jo t'he preguntat, i tu? Sí, vosaltres de veritat us sentiu reprimits? Jo us ho pregunto, directament. Quan tu obligues a un comercio a poner el cartel, sí o sí en català, o no puedes ponerlo solo en castellano, eso es depresión. Vosaltres dieu... Eso es depresión hacia una lengua. Vosaltres dieu que voleu respectar les lleis, oi? Doncs és una llei catalana, en tant que té unes competències delegades... La derogaria entera. Doncs canvia-la, soleix la majoria parlamentària i canvia-la. Ara sí que quieres eso. Pues yo te digo lo mismo con Catalunya. Canvia-la tu. Tenim la majoria parlamentària a Catalunya, tenim la sobirania i tenim el 52% del... Tienes en Catalunya, pero te falta el resto de España. Es que España también decide sobre Catalunya. Però és que nosaltres tenim la sobirania. Es que tornant al tema d'avui, ben fet, Adrià. No t'agrada la llei.
o la canvies o desobeeixes. Però és que nosaltres no vam a desobedecer a la llei. No som com vosaltres. Val, doncs no llavors, com vosaltres. Què passa? Que nosaltres els comerços etiquetin en nosaltres, català. Nosaltres, quan no estem d'acord con algo, intentamos lucharlo de una manera legal, de una manera legítima. Doncs escolta, nosotros, nosotros no nos rebelamos como vosotros. Nosotros no nos creemos por encima del bien y del mal como vosotros. Defenseu comerços que infringeixen la llei. Nunca lo hemos hecho. I vosotros sabeu lo que hacéis? Hablando de represión, vosotros reprimís a la gente que respetamos las leyes. Esto, reprimís a la gente. ¿Vosotros esteu defensant reprimida en Catalunya? Yo me siento en Cataluña que es, para mí es mi tierra y me la quiero con todo mi corazón y lo he dicho muchas veces en este programa, llevo con el mismo orgullo la Rojigualda, igual que la señora, para mí es un orgullo y la voy a llevar a todos los sitios que vaya, pero yo sí, me pero siento... aquí casualmente solo ha traído la Rojigualda, no la tenía en casa, no la tenia a mano. Per tu és lícit un comerç, etiqueti només en castellà, però no un comerç etiqueti només en català. Llavors... És que no m'has deixat acabar de respondre a Sergi. Però no em diguis que la Rojigualda és igual d'important per tu que Para mí sí, pero important, tú tienes a mi no. para... Adrià, saps el que és més important de tot? Les trucades, així. Ara, en aquest cas, me'n vaig a ses illes, concretament a la illa de Mallorca, a la capital, a Palma de Mallorca, que allà també ens veuen, a TVCAT, per molt que alguns facin anti-TVCAT action. Atenció, aquí tenim Juan Manuel, bona tarda. Hola, buenas tardes. Buenas tardes, Juan Manuel. Mire, yo solo quería decir dos cosas. Yo estoy a favor... la gente que quiera ser independentista, que lo sea. Solo quería recriminar una cosa. No porque los independentistas quieran ser independentistas, perdona, me pongo nervioso, que tengamos que pagar todos los españoles. Tanto si gusta o no gusta, Barcelona está dentro de la península y somos todos españoles. Y no por unos pocos que no, que yo sé, quería decir una cosa, si hubieran hecho el servicio militar, por ejemplo, como yo he hecho, les cambiaría un poquito el pensamiento. Y que piensen, no porque tienen que romper marquesinas y que sean enfrentarse a la policía y se crean más machos. Con eso no van a conseguir nada. Lo que tienen que hacer es unirse por una ciudad tan bonita como Barcelona. Y estoy llamando desde Palma de Mallorca. Se lo agradecemos. Desde Palma, que también es muy bonito, también hemos estado allí, toda la isla de Mallorca, todas las Balears, y tan casi. ¿Le puedo contestar a lo que ha dicho? No. Sí. Sí o no? Bueno, primero déjame acomiadar la trucada, 93-667-0022, que en atenció, si no m'equivoco, si no m'haig errat, 8-9 minuts de programa aproximadamente, para hacer una última trucadeta. Bonsonís, 30 segundos, por favor. Vale, a mí me gustaría que Víctor, que antes de entrar aquí, me he encontrado en la entrada y hemos estado hablando del tema de Meridiana, que es realmente lo que estamos hablando ahora. Sí. Y no quiero decirlo yo porque es una cosa que me ha dicho Víctor y me gustaría que la dijera porque tenía mucha razón con lo que me decía. Que la diga, por favor. Lo de las empresas, lo del lavadero, por ejemplo. Ya llevan 2 años de cortes en Meridiana y tenemos al comercio a la Asociación de Comercio y al grupo de comercio de Fabra Centra, que es la Fabri Puig, es la calle que se corta junto a Meridiana, que solo los comercios pierden un 30-40% de las ventas desde el momento en el que se ha cerrado la Meridiana, en el momento en el que hay la manifestación. Esos comercios no importan. Per fer que perdin diners als comerços, no només aquest. O sigui, hi han altres motius molt més rellevants, com la Covid, o com la reducció del turisme i com milers de coses que es relacionen... Mira, te digo yo que en Nou Barris, poco turismo va a venir. Poco turismo va a venir a Nou Barris. Poco turismo, ya te digo, porque evidentemente no estamos en el centro. Estamos arriba en la montaña, casi, perdidos, por decirlo un poco. Así que poco turismo va a venir. Lo que pasa es que si tú cortas una carretera tan importante, la cual entra mucho comercio por allí, luego encima cada persona que pasa y te dice algo que no es por ejemplo, que yo por ejemplo le puedo ir a Meridiana y decir, no, es que no estoy de acuerdo con vosotros, es que lo primero que te van a decir es facha, fascista,
Todo, porque són així. Tenen... Però és que sàpigues no, que no només que estem parlant del amenaces, turisme. Amenaces, insultos, és que sobretot aquests barris... Perquè mira, el dia que vine, els que venim dels barris Faraona, més pobres de Catalunya acabar, hem vist els ingressos reduïts. Deixa'm vale? acabar, deixa'm I acabar. També afecta, desgraciadament, a Nou Barris i som aquí tallant la Meridiana per demanar una república la, catalana... Tu la talles cada dia, la Meridiana? Vas cada dia o no? No puc anar cada dia perquè no visc a Barcelona. Però quantes vegades hi has anat, més o menys? No tinc el compte, ja. He anat bastantes vegades. I què fas quan estàs allà? Doncs, ho dic perquè la gent també ho vol saber, potser des de doncs, casa. Intentar, alguns volen saber què feu els de la Meridiana. El que fem, com tenim el permís per aturar la Meridiana, aturem la Meridiana com 5 minuts abans de fer el tall. I això sempre es fa un manifest, sempre es fa una acció i cada dia hi ha un motiu i hi ha un motiu de resposta social perquè desgraciadament a Catalunya tenim moltes mancances socials per les quals hem de lluitar i per això està la Meridiana i tant de bo per mi fos que en molts més llocs i moltes més capitals es fes. I luego, cuando... A mi em sap molt greu la tragèdia que estem patint aquí a Catalunya. És a dir, no només portàvem anys arrossegant un processisme que al final hem vist que no era impotent per dur-nos a la independència, sinó que ens estem acostumant també no només al processisme, sinó a un resistencialisme simbòlic. I dic resistencialisme simbòlic precisament per aquestes accions que jo les trobo lícites, trobo que estan bé però que al final no tenen cap objectiu. És a dir, portem any i escaig tallant la Meridiana. Ja, amb qui, que, amb quin, amb tu has quin anat algun dia, per cert? Amb quin objectiu? No. Jo trobo que fastidiar una acció així... Fastidiar a la gent que treballa ahí, això és nostre objectiu. Una acció així... Però si està dient que no ha anat mai. No, una acció, no. Sí, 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 és que ell és una persona... Como muchos independentistas que a día de hoy se siguen quejando diciendo perdona, me estás fastidiando, me estás molestando, llego 45 minutos tarde de lo normal que llegaría a casa por culpa de unos cortes que llevan año y medio que no solo no tienen, que no tienen ya razón, sí, no tienen ya razón de ser, no tienen razón de ser, porque lo que pasa es que saldrán los políticos por eso. Agafa el transport gente que no trabaja, gente que se aburre. Però escolta, si algú agafa el cotxe, tu perquè l'has d'obligar a agafar el transport. Jo porto des dels 15 anys treballant i he anat a la Meridiana. Quan vulguis et donar el meu currículum, però és que és mentida. Hi ha gent que va treballar i que va a la Meridiana. Però és que estàs dient que no treballem i tant que treballem pel país, treballem el dia a dia. No se sent res. Exacte, ben dit, així m'agrada, Adrià. José, de Barcelona, bona tarda, última trucada al dia. Hola. Bona tarda, José, t'escoltem en directe. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Mira, yo soy de Nou Barris. De Nou Barris, sí. Sí, a los dos independentistas estos que hay ahí, les quisiera decir que la Meridiana y Nou Barris es una zona de gente trabajadora y gente que sale y entra de Barcelona. ¿Por qué no van al barrio de la Borràs a hacer los cortes? ¿Eh? ¿Por qué no van allí? A ninguno. Pues a ninguno. Es que no tendría que ir a ninguno. A ninguno. Ja està fora, diu. Doncs respon la pregunta, Rubén. Per què no aneu al barri de la senyora Laura Borràs, que desconec on viu? Jo també. Et dic que si fos un altre barri on està l'entrada a Barcelona, es faria igual. O sigui, la intenció que es fa a la Meridiana és que és el punt d'accés a Barcelona. O sigui, no és pel barri, és per l'entrada. No té res a veure. Para fastidiar a más gente. Por no eso. Per fastidiar allí fastidies a más gente. Por eso lo acabas de delatar. La justícia social consisteix en que una persona que està intentant tornar a la seva casa amb cotxe no pugui arribar i hagi d'agafar el transport públic? És a dir, amb això patrocineu, promocioneu el transport públic o vaig a ràdio? No, a veure, en primer lloc, les accions socials, les reivindicacions polítiques... Però quina acció social és tallar una carretera més de 400 dies? Però és que és una reivindicació que lluita per... És una reivindicació ecologista. Un país millor, no, ecologista no, tant de bo perquè jo soc ecologista. Home, però... si tu has dit que agafin el... O sigui, tu has dit com a solució doncs, que aquesta gent agafi transport públic. Per tant, vies, jo entenc que és una solució més vies, ecologista. Sí, no, però és que hi ha més vies. És que hem d'entendre que no s'acaba el món i que estem lluitant per aconseguir una independència on ningú quedi enrere i l'alliberament immediat i l'amnistia dels presos polítics. Segueixo sense veure la connexió entre que la independència arribarà abans perquè està allí...
Més dies consecutius la Meridiana. És reivindicar. Adrià. No, aviam, és que una manifestació ha de tenir un objectiu i 200 persones o 100 persones a la Meridiana cada dia durant 400 dies em sembla que d'alguna manera no té cap objectiu. O si el té, no l'està aconseguint. Jo trobo que s'han de fer accions molt més contundents, molt més majoritàries, com per exemple la Rosa de Foc que es va veure a Barcelona després de la sentència dels presos, i trobo que no s'han d'aturar aquestes accions. Aquestes accions realment causen impacte. Adrià, causen impacte. Poden produir repercussions polítiques. Mundo lo que estás diciendo, claro. No tenéis suficiente con una calle que tenéis que cerrar Barcelona entera. Ya que fastidiamos a unos, pues fastidiamos a todos, ¿no? No, no, si tiene todo el sentido lo que estás diciendo. L'objectiu d'aquestes accions és produir canvis polítics. Más repercusión para vosotros. Perquè tenim uns polítics que són uns ineptes. Tenim uns polítics que diuen... En eso estoy de acuerdo, los vuestros. En eso estoy de acuerdo. Que diuen, aneu vosaltres a la Meridiana, que nosaltres aquí al Parlament estem molt bé. No, si anar a la Laura Borràs. Sí, sí, us estàs... Però no te das cuenta que us estàs peleando entre vosotros. A veure, Rubén. És que us estàs peleando entre vosotros. Que hi ha polítics de Junts per Catalunya, la Laura Borràs, ja ho hem vist, com Laura Borràs, Madaula i tal, que han anat a la Meridiana. Nosaltres... Han fet una foto i han vuelto a casa. No, basta ya parlar... El mismo día que fueron a agredir a una persona que estaba manifestándose en contra de los cortes de Meridiana. Basta ya parlant amb tots i totes de la Meridiana, oferint-li suport... O com el president Torra, que deia apreteu, mentre per una altra banda el meu conseller interior, Miquel Santellos, envia els Mossos. Presidenta del Parlament de Catalunya, seguida haciendo esto cada día. Es que miraban los Mossos y a la Brimo porque durante mucho tiempo estuvieron haciéndolo sin ningún tipo de permiso. Exacte, i amb els feixistes a plaça Artós no els envia la Brimo. Deixa'm tancar el debat a mi. Rubén, una pregunta. Rubén, mira, escolta'm. Ja per tancar el programa, perquè m'haig d'anar. Atenció, vull saber fins quan, digue'm una xifra, fins quan vols tallar la Meridiana? Fins quin any? Jo no ho decideixo perquè jo sóc una... Però tu fins quan hi aniries? Ja ho sé que no decideixes tu. Jo hi aniria fins a la independència de Catalunya. Si te puedes esperar sentado. Madre mía. Tu et veus amb 80 anys anant a tallar la Meridiana? No ho sé, no ho sé, perquè no s'ha arribat al cas, però al màxim de dies possibles fins que es reivindiqui i fins que se'ns faci cas i es faci justícia social. Rubén Sáez, de Joves Juntes, moltes gràcies per venir al programa, per molt que promoguis boicots a la televisió. Ja parlarem si vols això. Adrià Julià, de Joves de Força Catalunya, Àlex Monsonís i Víctor. Gràcies per venir al programa. Ens veiem la setmana que ve. No, demà, aquí, perdó.